Bona tarda. Anem a començar una nova edició d'aquest cicle de la família que hem construït amb la Sala Beckett i la Universitat Oberta de Catalunya com una mena d'experiment on intentem posar una capa de pensament o de reflexió acadèmica a unes magnífiques obres que s'estan programant aquesta temporada. Des de la Universitat Oberta molt agraïts a la Sala Beckett per brindar-nos aquesta oportunitat i molt agraïts també tant a les professores i professors que hi participen com als dramaturgs i directors que es presten a aquesta petita dinàmica. Avui amb nosaltres, començant per la vostra dreta, la Natàlia Cantó, doctora en Sociologia i especialista en recerca de les relacions i de les emocions. Daniel López, doctor en Psicologia Social, especialitza la seva recerca però sobretot en les relacions de cura i atenció. Oriol Pla, dramaturg, actor i director de l'obra Travi, de la magnífica obra sobre la que avui parlarem, i en Pau Mates, dramaturg de l'obra, amb un currículum important de dramatúrgia, disseny, etc. Música, em sembla també, Pau. Moltes gràcies. Anem justets de temps. Intentarem fer-ho bé. Moltes gràcies per venir. Intentarem fer-ho bé i intentarem que pugui ser un debat obert en el que també hi pugui haver participació per part vostra, però en tot cas disculpeu-nos d'entrada si la cosa s'intensifica perquè a 2:15 en punt hem d'acabar. Som-hi, Natàlia. Moltes gràcies, Carles. Moltes gràcies a la Sala Beckett per deixar-nos venir a portar les nostres 3 idees al món del teatre. Estem molt contents i molt agraïts de poder iniciar aquest debat amb vosaltres dos. Tots dos hem vist l'obra, tots dos vam sortir fascinats, tots dos vam coincidir que llegir-la i veure-la són 2 experiències profundament diferents. I res, intentarem a partir d'aquesta obra que ens heu ofert estirar fils i començar una reflexió que esperem que entomeu amb carinyo. El títol d'aquest diàleg és Imaginaris de família i a mi m'agradaria començar parlant d'aquest concepte d'imaginari perquè el fem servir molt sovint i ara més perquè es va posant de moda, vés a saber per què, i m'agradaria una mica analitzar què hi ha darrere de la idea d'imaginari i com connecta això amb el que ens ha ofert Travi i com podem començar a gratar a partir d'aquí i anar gratant cada vegada més avall. No us espanteu si començo gratant molt en abstracte, ja farem el forat ben profund. El concepte d'imaginari és un concepte molt potent, però sobretot quan treballem amb els imaginaris sobre conceptes que en si són molt potents, com per exemple el concepte de família, el concepte d'amor, de parella romàntica, d'infantesa, tot de conceptes que en el moment en què sonen sembla com si ens connectessin al núvol pràcticament, però un núvol compartit on tots més o menys sabem de què estem parlant sense haver-ho de definir, sense haver-hi de posar moltes paraules. Evidentment, per cap de nosaltres és el mateix. Però hi ha com una mena de substrat que ens nodreix. Quan dic el núvol, també podrien ser arrels. És a dir, com una mena de substrat que ens nodreix i que ens fa compartir molts donats per descomptat que sovint no arriben ni a ser del tot conscients sobre què implica ser família. Si ens ho parem a mirar, veurem que hi ha molts d'aquests donats per descomptat que no poden coexistir en harmonia. És a dir, tenim idees de família que és com uns rols clars i definits, una pau, un lloc on tothom pot ser el seu jo autèntic si és que això existís. Alhora també sabem, i en algun lloc d'aquest núvol o d'aquest substrat, sabem que és un lloc de conflictes brutals, sabem que és un lloc que igual et reconstitueixen com et trenquen del tot. Aleshores, quan parlem de família, ens mou. I aquí volia entrar a començar un glaó cap a baix, a aterrar cap a l'obra Travi i dir com n'és de magnífica aquesta obra, en molts sentits, però en un sentit molt concret, que és el primer que volia ara tractar, que és com és capaç de mobilitzar
en una horeta, tants imaginaris, tants elements, tants fils que associem amb la idea de família, que si tu observes, i aquí per deformació, sociòlegs, psicòlegs, socials, mirem el públic gairebé tant com els mirem amb ells, observes com la gent es va movent, és a dir, fins i tot físicament l'obra els mou, els toca. Tu observes el públic i veus que tothom connecta amb alguna cosa. Sempre hi ha un moment, i no és el mateix moment per tothom, però és capaç de mobilitzar els cossos de tots els que estan asseguts aquí en algun moment donat. Que veus que com que se'ls emporta cap a una vivència, que catapulta cap a quelcom que els ha passat a ells des d'una obra ficcional, que després hi entrarem també en el concepte de com n'és de ficció. Jo us volia explicar, molt breument, un autor alemany que va viure fa més d'un segle, que es deia Georg Simmel. Ell era un enamorat de l'art i un enamorat de la filosofia. Era filòsof, però segons ell deia, preferia l'art. Si te'l vas a mirar en la seva pràctica i no en el que deia, preferia les dues coses. Però ho contrastava sovint i deia, mentre la filosofia i totes les ciències socials i humanitats intenten explicar el tot i fer un tractatus sobre tot, si diuen la família, et foten allà un tractatus, models de família, tipus, històries, no sé què, un gran llibre sobre què és la família. L'art, en canvi, produeix un petit món complet, tancat, amb una finit, però amb aquesta finitud, i ell sempre deia el marc, que en el cas d'una obra de teatre és aquest moment en el que dura el relat que es va teixint i que s'acaba, i tots sabem, i està molt ritualitzat, l'inici, entres en aquest món, es desplega aquest món es tanca i hi ha el ritual de marxar. I és un món finit. Doncs a través d'aquest món finit t'ensenya el tot gairebé millor que el tractatus. I ell deia, i això per què ho fa? Ho fa perquè és com una àncora. És com si tu vas amb un vaixell i al mig de l'alta mar tires l'àncora i com que vivim en un món de relacions, un món profundament relacional, és a dir, entre àtoms, entre cèl·lules, elements químics, humans, no humans, infraestructures, elements, materials, com que tots són relacions, aquesta àncora estira tot allò que es va relacionant. I si tu estires l'àncora de travi, et surten tot un grapat de constel·lacions temàtiques que ens agradaria avui començar a apuntar. Jo us faig la llista immensa que podríem obrir i en Dani té el privilegi de fer el zoom cap a un parell de temes que són els que ens agradaria passar-li amb ells dos perquè ens els tractin amb nosaltres. Per una banda, hi ha el tema dels sentits i de la materialitat, per exemple. Només mirant aquesta obra, veient la taula, l'àpat conjunt, el procés de cuinar, que alhora és preciós perquè combina dues coses fantàstiques, que són el subtil i el quotidià, d'una manera que veus que en realitat no són contradictòries i que els binaris de vegades no funcionen. Però tota la idea de les olors que estan en el teatre les pots sentir, i crec que això forma part també de l'experiència com a audiència, com a públic, poder sentir l'olor d'allò que s'està cuinant. I que també remet a molts mons imaginaris propis de l'àmbit familiar. El quotidià i l'extraordinari, que deia la individualitat i les experiències de cadascú, i com aquestes individualitats creen un tot, que és aquest petit món de relacions familiars on cadascú té un rol que és negociable, que és contrastat, que va canviant, però sempre en relació amb els altres, però sempre amb un element de trajectòria pròpia. I això també ho pots veure només mirant aquesta obra, que, recordem-ho, és de la família Travi, que és una família de ficció, però que alhora va més enllà de la ficció i la supera, i aquest és un altre gran tema. És a dir, aquestes línies tan poroses entre el que és i el que no és ficció, i de vegades tan supèrflues. La idea, per exemple, del vell i del nou, el conflicte generacional que canta per totes les vessants de l'obra, no? Però també aquesta idea del vell i del nou, i un moment preciós de l'obra quan es diu que el teatre modern és agre i fred, que és una relació d'aquestes que després veus que no, i després s'integra, però hi ha aquesta tensió entre el vell i el nou, aquesta tensió que tenen totes les famílies, tinguin la forma que tinguin i els colors que vulguin tenir, els rols de gènere, que poden ser trencadors i alhora tradicionals. La idea de la díada
com a unitat de parella romàntica, en aquest cas representat pels pares, que moltes vegades veus com es trenca amb l'arribada de fills i aquesta obra, en certa manera, reivindica la seva existència en el temps malgrat els fills. I les conseqüències que té això quan et trobes davant d'una diada més o menys tancada. La cura, l'amor, l'acompanyament en el respecte. Veieu que hi ha tot de temàtiques que obre aquesta obra, el conflicte, però, i tornant a aquest símil que a mi m'agrada tant, ell sempre deia que el conflicte és una relació social, com qualsevol altra i profundament fructífera, però es trenca quan hi ha violència física. El conflicte en aquesta obra és lluny d'aquesta frontera de la violència física. Per tant, hi ha tot un àmbit de la vida familiar que malauradament existeix i que sabem que existeix, que aquí no es toca. Vull dir, quan estirem l'àncora, tot aquest món no el discutirem avui. Forma part de les relacions familiars per l'experiència de moltes persones, no tant d'aquest imaginari i no tant del que traiem aquí de l'aigua. Però el conflicte com a element fins i tot creador, productiu, interessant. I amb això li dono la paraula al Dani, que ens seguirà fent el zoom. Bueno, gràcies, Natàlia. Crec que ha donat un marc molt general. A mi em va molt bé perquè faré una mica un zoom sobre dos aspectes. El primer té molt a veure amb el que he treballat jo com a investigador en psicologia social, però sobretot en l'àmbit de les cures i sobretot el tema de l'envelliment. Hi ha tot un tema al voltant de la família com el lloc, diguem, de les cures per antonomàsia, especialment en les societats mediterrànies, on bona part d'aquest treball domèstic de cures està transferit a la família i sobretot al paper que tenen les dones en aquest espai. Llavors, en el meu camp, que treballo sobre el tema de cohabitatge, que són bàsicament quan la gent gran en aquest moment arriba un moment on comença a necessitar suports, aquesta família que d'alguna manera tradicional un té al cap, cada vegada és més difícil de trobar i llavors decideixen formar un altre tipus de famílies o conglomerats amb amics, amb veïns, justament per donar-se suport en aquest moment. Llavors, jo recordo que en el meu treball de camp sempre molta gent em deia no, nosaltres estem inventant això bàsicament perquè la família ha desaparegut. I aquest ideal de família ja no el trobem, ja no trobem aquest suport, aquest espai de suport i de socialització que sobretot es donava en les famílies quan un arriba a la vellesa i s'han d'inventar noves coses. Clar, quan vaig veure l'obra, a mi em va fascinar. Primer perquè, clar, era un món que jo desconec, que és el món del teatre, que és un món on la família, i en aquest cas és la representació d'una família clàssica en els dos sentits de la paraula, en el sentit relacional, és a dir, és pare-fill, pare-mare, fill-filla, per tant, els 4 elementos, és que la família nuclear prototípica, d'alguna manera, el tipus de relacions que s'establien entre ells, hi havia una estima mútua i alhora un respecte cap a la llibertat de cadascun, diria jo, modèlic, d'alguna manera. O sigui, era molt fàcil identificar-se amb aquesta família com una família que a nivell emocional i d'afectivitat, ostres, dius, que maco, no? Et sents identificat fàcilment. I alhora, el segon element, que ja no el trobem tan freqüentment en el nostre àmbit, que és la unitat econòmica. La família no és un espai només relacional, és un espai econòmic, de producció. Bàsicament, jo diria que abans que com a espai relacional afectiu, que això és una cosa molt moderna de fa 4 dies, la família ha estat sempre un espai com una empresa. S'assembla més a una empresa que no pas a la família a nivell emocional, diguem-ho així. Clar, aquí es complien els dos papers, perquè en el fons tenen un business, tenen una empresa en comú, han après l'ofici en aquest sentit més clàssic del que és ser actor, que és el món del teatre, a partir de la família, per tant es compleixen aquests dos rols. A mi em fascinava perquè, ostres, és la família tradicional en el sentit més clàssic, relacional i a nivell econòmic. I compaginen, sembla que saben compaginar aquestes dues dimensions de manera suficientment harmònica, perquè normalment, si nosaltres fem anàlisi dels negocis familiars, són famílies complicadetes, perquè si quan tu portes bé el negoci, el que descuides normalment és la part relacional i allò se'n va a Norris. I a la inversa també. Si tot té a veure amb la qüestió relacional, potser l'economia se'n va a la merda i l'empresa no funciona.
En aquest cas, semblava com que prou bé, la família funcionava bé. Però el que em va sobtar, i una mica el que volia llançar com a pregunta, una de les preguntes, és precisament en una família i un tipus de teatre, jo no soc del món del teatre, però que constantment està buscant la transgressió. O sigui, hi ha un debat constant sobre noves formes, no? És com, hem d'anar més enllà sempre, no? Més enllà, més enllà. Llavors hi ha aquesta mena de contrast estrany, que és el negoci té a veure amb ser molt innovador, ser molt trencador, però en un espai que és, en aquest sentit, conservador. És a dir, que hi ha aquesta unitat, que això no s'ha de negociar, això s'ha de mantenir estable, perquè l'altre, que és la producció artística, realment sigui transgressora. És a dir, dit d'una altra manera, semblaria que un no pot ser transgressor en els dos camps alhora. Un no pot fer transgressió en el camp artístic i alhora ser transgressor en el camp familiar, perquè llavors no podria ser, no? I em venia molt al cap això, no? Fins a quin punt, moltes vegades, això és realment complicat en un món on ens demanen transgressió en la nostra feina, i ja no parlo del teatre, és a dir, que siguem innovadors. L'inici de l'obra és una mica això, no? És noves coses, hem de produir noves coses, noves idees, sortim per ahí, ens hem de transformar constantment, però clar, si un no té aquest espai segur, que és la tornada, que a l'obra representa tan bé, que és un espai de continuïtat, que tu reconeixes aquests rols, que allò és més o menys estable, l'altre és impossible de fer. I avui en dia crec que ens demanen les dues coses. O sigui, realment, el primer és una obligació i el segon cada vegada és més difícil. Trobar un espai familiar o un espai quotidià amb aquest nivell de continuïtat. I realment ens fem la vida molt difícil. Llavors, una mica un dels comentaris en aquesta tensió entre la continuïtat familiar, que és més o menys no transgressora en aquest sentit, rols, etc., i amb una feina que és realment transgressora. O sigui, que el business està en que sigui produir noves idees, experimentant noves coses. I després l'altre té més a veure, si voleu, amb el camp cultural del teatre. Jo no sóc una persona de teatre, però tenia la sensació que la família també funciona, i a l'obra és molt clar, per pensar en el teatre s'ha de pensar en el concepte de família, és a dir, el teatre com a família. No només perquè en el cas de la companyia ho és, sinó també perquè la sensació que tinc també amb el públic hi ha un aire de família constantment. És a dir, els que produeixen, els que consumeixen, d'alguna manera comparteixen aquesta mena de família del teatre. I llavors em venia molt al cap, que això ja no ho sé, potser és també per obrir el debat, fins a quin punt la idea de família també té els seus problemes. El concepte de família és molt clànic, és a dir, està molt clar qui és i qui no és. I, de fet, normalment la família s'instaura o es veu en els moments durs, d'alguna manera. Per això crec que la malaltia, per exemple, la síndria, d'alguna manera, o hipoteques o coses d'aquestes, són els moments on es marquen les fronteres clares, de qui està dins i qui està fora. Això és un tema familiar. Clar, si el teatre és un món de família, fins a quin punt no és un món que per a algunes persones no pot ser una mica tancat. Estic pensant, per exemple, en els negocis familiars. Moltes persones, quan viuen en aquest món, el que necessiten és sortir. Sortir vol dir que quan surts ja no pots tornar. O sigui, realment és com... ja no... estàs dins o estàs fora. I jo tenia una mica aquesta sensació, de dir, ostres, jo estic al públic i hi ha una mena de comunió que hi ha massa familiaritat, o sigui, hi ha un component molt familiar. I també és un tema que volia parlar amb vosaltres i potser amb el públic, fins a quin punt aquesta idea de família també a vegades es pot viure com una família que genera una certa opressió. De dir, ostres, hi ha uns deutes, les famílies generen uns deutes, generen uns compromisos que són molt particulars i que no són, i que potser en altre tipus de relacions socials no es donen, i donen més llibertat. I una mica són aquests dos temes, per començar. I agafeu el que sigui, No, ja, clar. Uau, moltes gràcies. És molt bonic de cop escoltar-vos i veure les anàlisis i les visions d'una cosa que... Perquè també, d'un punt de vista poètic, a vegades simplement poses allà
i la feina l'acaba l'altra gent, no? I és supermaco també veure la dimensió, no? de les coses i que no s'acaben i que no són de ningú, no? Al final. I és superbonic. Hòstia, heu parlat de molts temes i ara tinc un cacau que Déu-n'hi-do. Vols que tiri jo? Sí, per favor. A mi sobre això que la primera part que has parlat, jo crec que nosaltres és una cosa que potser inconscientment, perquè la creació va ser tremendament caòtica, sí que jo m'hi reconec molt amb això que expliques. És a dir, per exemple, a la història de Travi hi ha una cosa que és molt important, que és que l'Oriol arriba. El personatge de l'Oriol arriba. I, per tant, i arriba amb la idea de que s'ha de fer un espectacle. El que passa és que perquè aquest espectacle es pugui fer, la família s'ha de refundar de nou. És a dir, ell marxa quan era el que estava sota de tot i arriba en una posició econòmica que està per sobre dels altres. Per l'edat que té, li tocaria estar... O sigui, jo crec que en les famílies convencionals comences estant per sota, que ets el fill, hi ha un moment que estàs de tu a tu amb els pares i, si tens sort, hi ha un moment que tu estàs més per sobre, que els estàs cuidant, etc. Llavors, clar, ells, en el moment que apareix la ficció, és un moment de tu a tu, però econòmicament ell és el que està per sobre. I això jo crec que és un dels punts de conflictes on nosaltres ens hem anat agafant a l'hora d'intentar crear un espectacle amb una figura que està per sobre quan a la família, en teoria, és un moment on estan tots iguals. Vull dir que, en aquest sentit, m'hi he reconegut molt perquè és una cosa que crec que sí que hi pensàvem. I no sé més per on tirar, però... Però quan és que vaya tela, eh? És que sí, és el nostre negoci. Claro. No, ja, clar. Però quan dius que tots estan iguals... Sí. No del tot, no? Perquè hi ha una recreació d'un conflicte intern a la família, també. Sí. O sigui, amb ella no se li fa gaire cas. Ella vol tirar per un lloc, el pare constantment li està dient això primer has de saber l'ABC, no? Que és el típic clàssic, no? Sí. Els clàssics. I després ja ho inventaràs. O sigui, hi ha com una mena de cosa... Clar, però perquè és possible que això no sigui així. És a dir, ningú depèn de ningú, en teoria. Hi ha una notícia que està per arribar, però ningú depèn de ningú. Estan tots en un pla on cadascú, si vol, que és el que passa, va a la seva puta bola. Ja, no? sí. I, no obstant, hi ha una persona que és, en teoria, la que ha de dirigir i organitzar tota la família. Mentre l'estan refundant entre tots. Clar. Que una cosa que sí que jo crec que passa en la família de veritat, que és que hi ha molt el dubte de si viuen per crear o creen per viure. I aquest bucle també genera caos, en aquest sentit. Sí. Que a ells moltes vegades els hi passa, que m'ho ha dit moltes vegades, hòstia, és que on millor estem és quan estem currant. O sigui, a la que ens fiquem tots i fan la funció és quan millor estan. O sigui, quan estem fent aquí la temporada. Després, hòstia, és molt més complicat tot. Amb aquesta família el que passa també, que és una cosa que també crec que també la vam intentar jugar bastant, és que es dedica a una professió que es basa en l'expressió, però en canvi no es comuniquen. O sigui, crec que en tota l'obra només hi ha un moment o dos de comunicar-se, que és quan el pare li diu m'estic morint. Això és comunicació. Yeah. Que curiosament resol per ells, pels altres tres, l'espectacle. Ara sí, ja ho tenim, hòstia, ja ho he trobat, ja ho han trobat tots, menys ell cada cop se li fa tot una muntanya. Yeah. I en aquest sentit, el tema, el binomi expressar-se i comunicar-se, per mi és interessant a tractar. O sigui, crec que fa interessant aquest creuament entre la professió artística i la família més convencional, que li costa comunicar-se com ens costa a la majoria de famílies. I aquí és on hi ha una mica un cruce, que és que vas entenent la família a través de les impros, però no a través d'una reunió serena de com ho farem això, perquè no passa.
Potser només en relació amb això que deies, un dels temes que tenia a la meva llista i que no l'he dit perquè us hagués deixat ja en caos tècnic, però és el tema de l'escolta. A mi em va semblar que tota l'estona s'estava tematitzant l'escolta sense tematitzar-la, però la idea aquesta d'expressió, expressió, expressió, però tot de moments petits on els personatges gairebé reclamen els uns als altres, escolta'm. No, per exemple, una escena paradigmàtica, però n'hi ha moltes que tu vas perseguint a la teva mare dient mama, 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 i l'altra la seva bola. Sí. I dius, clar, estan tematitzant tota l'estona el tema de escoltem-nos. I després hi ha moments d'en silenci com bastant sepulcral, per exemple, a les estones aquestes que tu ara deies de comunicació, que són escenes amb més silenci que les altres escenes, curiosament. No sé si ho heu fet com voluntàriament o si us ha sortit així, però a mi m'ha semblat que era un tema central a l'obra, la idea de la família no només és un lloc expressiu, sinó que també és un lloc d'escolta, a diferència del teatre, o a igualtat del teatre. Sí, curiosament, en la meva família el tema de l'escolta és uns deures pendents, en aquest sentit. Vull dir, hi ha un text que vam escriure que era, dius, una família que s'entén més posant-se màscares, diguem-ne, que parlant directament, no? Realment, ma germana, quan puja la bola al final, la síndria aquesta gegant, aquesta espècie de malson, li vam escriure una frase que tots els nens i nenes diuen, no? Mama, mira què faig, no? Perquè aquest punt de demanar una cosa que també dona el teatre. És més, el teatre també a vegades, des del punt de vista a vegades interpretatiu com a actor, quan estàs en escena, agrandeix, per mi, un dels... Bueno, no sé, anava a dir patiment de la vida, però a vegades és un patiment de la vida, que és aquesta cosa de que et reconeguin des de fora, no? Diguem-ne, i que et validin, no? Llavors hi ha alguna que també en la família passa molt, no? Mira'm i dona'm valor, no? El personatge de ma germana tota l'estona està buscant aquest valor en el pare, que parlàvem del conflicte, no? Hi ha els conflictes externs, hi ha els conflictes interns, els objectius i els contraobjectius en aquest sentit, no? Ella vol diferenciar-se de la família, però a la vegada vol el reconeixement de la família, no? I això ens passa tota l'estona a tothom, sobretot en aquest cas, que tothom té aquesta idea i tothom vol parlar de lo seu i no hi ha manera no hi ha un punt, només hi ha dos moments que es diuen com estàs, diguem-ne, no? I la conversa acaba molt ràpid. I sí que en aquest cas, també suposo que en aquesta família, ja parlant més de la meva, on el teatre s'ha barrejat molt amb la vida i el teatre ha sigut la manera de ser de la vida i l'empresa familiar és l'empresa de la família, diguem-ne, no? Llavors tot es barreja en aquest sentit, on el teu valor té a veure també amb el teu valor artístic, on el teu valor creatiu, on les relacions al final de rols tenen a veure amb els rols creatius, diguem-ne, de l'espai, és on també d'això, del que parla aquesta funció, que tothom vol ser reconegut per l'altre, però no hi ha escoltar en absolut en tota l'estona, no? Que dèiem una cosa, que és com, que potser és aquesta cosa que també volíem parlar de la família, a més en aquest cas concret, però sobretot no de la família, que és tot el que arribem a omplir per no estar en silenci, diguem-ne, no? A la que hi ha una notícia, hi ha un silenci, tot el que arribem a omplir l'espai per no parlar del que hem de parlar, no? Diguem-ne. I no sé si és una cosa també bastant generacional, perquè clar, els meus pares en aquest sentit són una gent que ha estat criat per penya que va viure la guerra o la postguerra, que jo m'imagino, perquè m'ho invento jo sol, que el missatge, diguem-ne, que era espavila, que la vida se't trenca en un moment i tu a viure i vinga, som-hi, i no hi pensis molt, no miris molt cap al passat, tampoc et facis mala sang, és igual, tu tira milles, no, diguem-ne. Jo li vaig a la... Ei, Tonetti! El Tonetti, que és maquinista de l'obra. Jo a ma mare, com li vaig, al meu pare li vaig, escolta, bueno, és que ho he deixat amb la nòvia, que no sé què. Bueno, escolta, no passa res, no? Jo tinc ganes d'explicar-li, no? Jo tinc ganes d'explicar-li totes les coses que han passat. I no li interessa en absolut. No li interessa en absolut. En absolut. I dic, bueno, ja t'ho explicaré. No, home, no, qui més o menys, ell ja es fa la peli i ja està, no?
no li interessa. Nosaltres, jo em sento a vegades que som com una generació fills de la teràpia i de la necessitat d'explicar i dels límits i del meu desig i de l'escolta de l'altre i de l'empatia i jo sento això, llavors jo vull desplegar-t'ho perquè tu l'entenguis i em respectis, el no sé què. Ells no els interessa per res, diguem-ne, en aquest sentit. I aquí hi ha un xoc molt heavy a vegades, no? Que tu vols comunicar-te amb els teus pares i tenir com una espècie d'espai de teràpia i ells no tenen les eines, diguem-ne, no? Que nosaltres volem i a vegades són lluites tremendes perquè no arribes a bon port, no? I algú ha de cedir d'alguna manera. I llavors trobar aquest equilibri i el deixar anar també, diguem-ne, no? Vale, això, aquesta batalla no l'aconseguiré, no? I hi ha a vegades camins, no sé, a vegades jo penso que hi ha camins que, bueno, segur que podem trobar la manera per parlar d'això, segur que podem trobar la manera per solucionar-ho. I potser no. A vegades potser no. I potser l'única manera de solucionar-ho és posar-nos a actuar i fer-ho i almenys trobarem per aquí, no? Perquè no fa falta demanar-li. Parlant l'altre dia amb la Luara, filla del Tortell Poltrona i de la Montse Trias, que estaven parlant d'aquestes xerrades que estaven fent i tal, i estaven parlant amb els nostres pares i tal, i em va dir, bueno, és que no els canviarem. I acceptar que no els canviaràs, diguem-ne, no? I aquesta lluita també de voler que el teu pare et reconegui o que et reconegui o et validi, no? Aquesta filla que tota l'estona està dient, dona'm, al final no és el que jo faig. Al final jo, si ho faig així o ho faig aixà, jo el que vull és que tu validis que jo faci el meu camí, en aquest sentit. Parlaves d'això d'estar dins o fora de la família. Jo, almenys a la nostra família, també com... Clar, és que el meu pare va estar 15 anys vivint en una comuna teatral, que eren els comediants, que vivien allà i tal i qual. La meva mare, d'alguna manera, també, totes aquestes reunions que tenien amb els grups de teatre, aquestes coses familiars, també, diguem-ne, on la individualitat de cadascú, aquest sistema anàrquic, diguem-ne, en el sentit de la teva individualitat, en els límits justos de la teva llibertat, nosaltres hem begut una miqueta d'això. I a la vegada, d'alguna manera, s'explica, com deia el Pau, no? Cadascú va a la seva bola, ningú... Sí que, bueno, això no ho facis, això em molesta, o, bueno, per què fas això? Però ningú és tirànic en aquest sentit, no? O almenys ningú se sent censurat per provar-ho o no provar-ho, no? I has dit abans una cosa que m'ha fet pensar, que és bueno, que a mi em surten les lleialtats que genera la família. I jo he sentit molta lleialtat a la meva família. Perquè jo de ben petit, no sé per què vaig entendre que, hòstia, que el que estava vivint jo era heavy, que entenia que no era una família realment normal, en el sentit de que comparteixes l'exposició al ridícul, on els rols, diguem, on veus els teus pares que fan més el tonto que tu, que celebren que tu facis el tonto, diguem-ne, no? Que et desparramis, que... I econòmicament, en aquest sentit, i el tema de marxar i el tema de tornar, jo, en el meu cas, quan jo començo a fer una miqueta un camí fora de la família on, o econòmicament, d'alguna manera, està en un altre pla, i a la vegada jo sento que és el meu clan i jo no puc deixar el meu clan. I és la diferència, potser, que pot tenir una empresa o una associació amb una qüestió familiar, perquè jo sento que aquells lligams no els trenca ni Déu. I jo, d'alguna manera, no es poden trencar. I d'alguna manera hi ha com aquestes lleialtats que també t'ofeguen a vegades, no? I que també et lliguen i no et deixen, no? I són les lleialtats aquestes que ens uneixen. La meva germana representa que també vol marxar, també aquest creuament també de, hòstia, del fill que torna o el fill que se'n va. Fill que se'n va i, hòstia, doncs jo vull fer com el meu germà o la meva germana i vull fer el que vol fer ell o ella, no? I a la que jo estic preparat jo me'n vaig, i a la que jo me'n vaig aquest torna. I llavors, diguem-ne, era un desig meu, era un desig en comparació, i a la que l'altra torna on està el meu foc, no? On està el meu desig i tal, i ella vol marxar, però bueno, ara que estem els quatre, bueno, doncs es queda, no? Hi ha alguna cosa que encara està per resoldre i que m'estic perdent una miqueta també del tema, jo crec, i millor que... No. Sí. En aquest sentit, també crec que hi ha una cosa que és important en el que és la família teatral, que és la companyia, que crec que és important per entendre també, que tots ho entenem, perquè és que la idea de família en el teatre està en crisi. La idea de companyia, a dia d'avui, és molt més feble que quan els seus pares feien comedians i etc. O sigui, ara
la majoria de gent anem a encàrrec, que et truquen, escolta, vols fer una cosa, no sé què, li seguim dient companyia, però som una gent que la majoria som autònoms, som freelance, anem a un lloc, fem l'espectacle i quan ens toqui a un altre lloc anem a un altre. I això posa molt en crisi una idea de família de companyia, que és el gran perill d'aquesta família Travi, que és que la inèrcia del món del teatre ara mateix és sortir i que et truquin i anar a fer sèries i anar a fer no sé quantos, no fer una companyia amb 5 persones i s'ha acabat. I això crec que també és una diferència generacional en les famílies de teatre, que és una cosa que a mi em fa molta ràbia, vull dir que costi tant realment tirar endavant les companyies en aquest país. Però és una cosa que passa i que a diferència de la família més canònica que tu deies, si ens posem en l'àmbit econòmic, això està molt, molt en crisi en el món del teatre, la idea de família. No només en el teatre, o sigui, crec que és un fenomen bastant generalitzat. Sí, jo t'anava a dir, igual que ara no vas a comprar a la botiga tota la vida, sinó que és a cop de telèfon o a cop de comanda a internet i gent que viu pendent, literalment, no metafòricament, sinó pendent dels desitjos de no sé qui. És a dir, el diumenge al matí et porten un paquet, si ho has desitjat el dissabte al matí. I tens el poder econòmic per fer-ho. I tothom viu a cop de telèfon. Llavors, en aquest sentit, també el teatre és un mini tot que quan es tira surten totes aquestes connexions amb aquest món econòmic del capitalisme tardà que tenim ara, que és la cara gens bonica de l'economia dels desitjos. Jo, si us sembla, fem com una segona mini intervenció, jo i en Dani i jo, i si voleu ens responeu i si no ens envieu a passeig, que també és una opció molt digna. Però l'altra... Una altra cosa, per exemple, ara tu deies... Expliques la peculiaritat de la vostra constel·lació familiar i cada vegada que l'expliques a mi em ressona que en realitat són trets supercompartits en constel·lacions familiars. Per exemple, deies, és que diem, ens entenem més quan ens posem la màscara que quan ens la traiem. Totes les famílies. Perquè els humans anem amb màscara i estem... És a dir, aprenem a posar-nos les màscares a partir del moment en què aprenem a somriure-li a la persona que té cura de nosaltres. I jo crec... I, per exemple, deies, per exemple, peculiar a la vostra família. Veus els pares fent el burro màxim i si tu fas el burro t'aplaudeixen. Hi ha moltes maneres de fer el burro. Famílies tradicionals d'advocacia, potser en els ulls de moltes altres famílies tu te'ls mires i penses, mira que burros. I aplaudeixen el nano quan agafa l'hàbitus aquest de... I jo també. Vull dir, que ho veus veient a totes les famílies que es van aplaudint determinades coses, que hi ha màscares que faciliten. Sí, jo només és que és literal. Sí. Vull dir que la màscara és màscara de veritat. I l'aplaudiment és aplaudiment general. Vull dir que totalment, jo també ho reconec, diguem-ne, i per això també jo crec que la gent s'hi connecta perquè... Però sí, suposo que el grau de diferència és quan, hosti, que és literal. No? Perdona, t'he interromput. No. És que ara, quan ho deies, tornava a pensar, és que pel sociòleg em sembla que arriba un punt que totes són literals. És a dir, les veus. Ja. Però... Sí, de fet hi ha un sociòleg famós, el Goffman, que parla de la dramatúrgia de la vida quotidiana, que és bàsicament això. Però, clar, jo crec que hi ha un component que és el que dius que és la professió. O sigui, que a vegades passa molt en les famílies, tornant una mica a la qüestió econòmica. De dir, clar, jo ara... O sigui, hi ha una fusió tan bèstia entre el rol del treball, o sigui, la funció, el fet que tu desenvolupis unes certes aptituds cara al públic, no? Que és la part del negoci familiar, amb la validació que deies tu, de la validació com a pare, com a mare, en relació a fill-filla. I aquesta fusió genera com potser dir, vale, però ara em vull que em validis no com a actor, sinó com a fill-filla. Exacte. I aquí hi ha un tema que em sembla com molt interessant, que has comentat, em sembla, el canvi generacional, no? Quines expectatives tenim nosaltres com a fills-filles respecte als nostres pares en totes les generacions. I clar, el tema és que el model, la normativitat, el que és ser pare-mare, o el que li demanem als pares i les mares, va canviant al llarg de la història. I aquí és on es produeixen els conflictes. Què vol dir? Què vol dir que allò que està fent el teu pare o la teva mare és ser pare, ser mare, en aquell moment.
I clar, sembla que ara tenim una nova normativitat que és quan dèiem, ja deixem de treballar i ara ens sentem i parlem, que és aquesta idea, no?, és un altre registre, no és fer el burro, és seure a la taula i dir-nos les coses cara a cara. Però això és una altra màscara. O sigui, això és una altra normativitat, una altra idea sobre aquí està la família, realment. Allò altre és una part de negoci, és una part de no sé què, però allò no és realment tampoc tan autèntic. Passa que tenim un altre model i ells, sobretot, ells, o nosaltres també ho aprenem, ens han posat una idea de què és ser bon pares o bon mares, fer aquests gestos, tenir aquests moments. Ara es parla, no?, del moment, tenir moments de qualitat i totes aquestes històries, que és fer aquest tipus d'exercicis. I hi ha un fotimer de manuals i de pressió sobre els pares per dir-los com han de ser pares. I això ho incorporen els pares i els fills. Llavors els fills normalment els demanen als pares ara sigues pare i mare, què vol dir? Fes això. Fes aquesta obra. Fes aquest moment tinguem aquest moment de comunicació que dèieu, no?, que l'altre no és comunicació, l'altre és expressió, i aquests moments de comunicació, aquí és on és la família. Però segurament ser família és l'altre per l'altra generació, que és el treball. I dius, aquesta part de comunicació per mi no és família. Família és el treball. I el treball és que jo et digui bàsicament com és actuar bé. I et validi quan estàs actuant bé o quan estàs fent bé el burro o no. Perquè no hi ha dissociació entre la família efectivament i la família com a unitat econòmica, que dèiem abans, no? Sí, hi ha alguna cosa del que deies també del concepte com de l'empresa, no? En aquest sentit. El meu pare a vegades també parla molt o jo he sentit moltes vegades que la companyia fa servir, és un transatlàntic, no? És un barco. I el barco és de tots. És un barco. I estàs al barco. Que estàs al barco què vol dir? Que després només hi ha mar, diguem-ne, no? Vull dir que al barco estàs allà, no? Que una petita anècdota que el meu pare a vegades em va explicar en un moment en què això, no? Que havíem nascut jo i la Diana i estaven el meu pare i ma mare i no tenien un duro, no tenien res, el meu pare havia aixecat un espectacle, s'havia endeutat, l'espectacle no havia funcionat, no tenia ma mare, no sé què, i ens explica, hi ha un moment que el barco fa 2x2, ja estàs amb l'altre i no et trobes, i t'has de trobar. Perquè fa 4 metres quadrats i no t'hi hòstia, no? I com has de fer, un moment, a veure què fem, no? I aquesta cosa de que més enllà de la comunicació, que la comunicació potser no és tan important també, no? L'important és que aquest barco vagi a bon port. I l'important és que tots estiguem bé al barco individualment, però l'important és que això no falli, que això no falli, no? Que els diners, que l'empresa no tanqui, que la furgoneta funcioni, que tinguem la base, que tinguem una base perquè cadascú pugui despuntar, pugui viure al final simplement i tal. Què passa? Clar, és això, el que acaba de dir ara, no? Com potser els desitjos ara més d'una generació més propera a la nostra és vitals, és més, doncs això, no? Com ja triomfar o l'èxit total, aconseguir allò, el desig, no? I abans és viure. Tinc la sensació que és com, simplement perquè puguis viure i tu puguis passar bé i ja està, i puguis anar recollint tot el que la vida et va donant mentre vas caminant, no? Però aquesta obsessió, diguem-ne, que jo sí que he viscut molt de que la família no sustenta això i que això no es pot trencar i que econòmicament tots participem en la família. I jo, la que vaig començar a treballar al cor de la ciutat i jo guanyava més diners, diguem-ne, aquells diners, si faltaven a casa, anaven a casa. I si s'havia de pagar. I si s'havien de fer unes obres de no sé què i jo tenia els diners, doncs tot. I jo sempre ho he trobat com una qüestió de dir, econòmicament, és que ens sustenta tots, perquè jo marxo, però jo quan torno puc tornar, diguem-ne, perquè està allà, diguem-ne, no? Però que està com per sobre de tots, està per sobre de l'individu, no? Diguem-ne. El grup, de cop, està com per sobre de l'individu. Per afegir una nota sociològica, antropològica, no? Mary Douglas té un petit text sobre... No parla de família, parla de la llar. I diu què és la idea de llar, no? I és un text molt breu, i bàsicament parla del rebost. El rebost, que és el lloc on tu vas que ho has descrit perfectament. És a dir, és com un lloc... No, o sigui, que l'exemple d'anar contribuint
tenir un magatzem Mm. que tu vas acumulant un cert aprovisionament Sí, que permet que les persones que formen part de la llar sí. sempre tinguin un recurs en cas de necessitat. Llavors, Sí. és la preparació d'alguna manera. Si ve l'hivern, hi ha una collita dolenta, tenim sostén, o sigui, tenim manera de continuar vivint i menjant. Clar, contribuir al rebost, que és una mica això, és contribuir a aquesta estabilitat que permet que allò continuï malgrat passin coses Sí. a l'exterior, es vagi malament, etc. Clar, aquesta és una idea molt forta que alhora la meva generació, potser, no sé si jo soc una mica més gran, però crec que hem anat perdent. És a dir, la idea de que hi ha un rebost comú que tu has de mantenir, la companyia o digue-li com vulguis, ens l'han tret del cap bastant. És a dir, és com una cosa de... Tu has d'invertir en el teu futur, Sí. has de guanyar més diners, però no hi ha un rebost. No. Saps? La idea del rebost ha com desaparegut. No, teníem el moneder del rebost. O sigui, era el diners aquest, i llavors tu pots anar a comprar, jo amb ma germana, tu podies anar a comprar, i els diners del rebost era aquest. I diguem, nosaltres asseure'ns a la taula per menjar quasi mai. Mon pare fotia una cassola d'arròs, que durava 2 dies, si tens ous, tens pa, tens no sé què tal i qual, i cadascú s'organitza, cadascú renta el seu plat, cadascú... Però la cuina d'estar neta, diguem-ne, no? En general. I sí que és veritat que aquesta sensació com deia el Pau, no? De la crisi de la companyia, que no sé, perquè no l'he escoltat, però em sembla que no sé si potser el discurs del Mayorga fa poc que li han donat el... Exacte, no? M'han dit, ara potser m'equivoco, però que parlava de la paraula companyia, que volia dir que és la gent aquesta que comparteix el pa, no? Més o menys, no? Por ahí. I, hòstia, i aquesta cosa de que hi ha una cosa que ens uneix tot, que està per sobre de tots i que s'ha de preservar, perquè és el que ens sustenta, sí que està una miqueta en crisi, perquè sembla que no volem renunciar o comprometre'ns, no? Hi ha aquest espai, diguem-ne, on... Sí. No? Compromís. I és el que veig. Sí. O sigui, a part de que hi ha una institució que ara mateix no afavoreix que hi hagin companyies, que jo crec que és bastant innegable, que no hi ha un acompanyament perquè les companyies puguin fer el que vulguin. A part d'això, hi ha un pànic al compromís a llarg termini brutal. I és el que veig ara també. Que no té res a veure amb la família, amb la feina i amb tot. Perquè ara amb WhatsApp a última hora anul·les una quedada i ja està. I això per què ho deies? No, per res. Jo estava seguint aquí. T'ha quedat un tancament preciós, Pau. Perfecte. Jo crec que ara, amb aquestes paraules i aquest moment, podríem aprofitar els darrers minuts per obrir el debat. Sí, tant. I si algú del públic té ganes d'intervenir, de comentar alguna cosa. Si no, no us preocupeu que seguirem xerrant fins que ens fotin fora, però si algú té ganes d'intervenir... El Tonet. El compinxat. Bones. Doncs jo sóc el maquinista, com bé ha dit l'Oriol, i volia constatar, quan parleu de la família com a empresa i tal, hi ha una cosa molt interessant que fa Travi, la família Travi, que és obrir la porta a casa seu ja, i no obrir-la per davant perquè vinguin a entrar a veure'ls, sinó que els fan entrar per darrere, per la part tècnica, on nosaltres també ens considerem una família i de fet ens fan part de l'espectacle, em poso molt nerviós jo sempre, de l'espectacle fent tots els canvis a vista i sentint-se de la família. Llavors això és molt important. Vull dir, jo rebo a tothom quan entra, donant els bons dies o les bones tardes, i les cares de la gent d'entrar per darrere i veure tota la mecànica i tot el que són les entranyes de la família Travi, que ja aquí ja, de fet, comença la catarsis entre públic i la família Travi, des de l'eu. No era una connotació perquè, com que no s'havia dit, aquí ho deixo. De fet, t'agraeixo molt que ho diguis, perquè és un inici molt simbòlic. Quan parlàvem d'allò de les entrades rituals, aquesta és una entrada ritual amb missatge, però a part d'això, aplaudir-te, perquè a mi em vas encantar. És a dir, potser tens pànic escènic a l'hora de parlar, però a l'obra ens vas enamorar tots. Vull dir que...
Sí, hi ha aquesta cosa de la família, també la paraula familiaritat, no? Que també s'ha dit que és com... que és curiós perquè, clar, aquí no som família, però genera familiaritat, no? En algo de... I no sé què deu tenir aquesta paraula, no sé exactament quins són els límits entre una cosa i l'altra, però la familiaritat és algo que és com relaxat, no? És algo que t'estova una miqueta, no? Que et crea una relació molt íntima. Per mi hi ha algo que la família té algo de... Sí que és un espai on teòricament, no? Cadascú pot ser si mateix i és on pots dissentir, on et pots enfadar, on pots ser el caos que tu ets com a persona, on teòricament et podries expandir com puguis i a la vegada no passa res, tot està bé, no trencarem la família. Ah, sí, escolta, a mi això no em para i ja està, ja no som ni pare ni mare, ni... Molt heavy ha de ser, diguem-ne, no? Però aquest espai on podem ser nosaltres mateixos i que no passa res, ens podem riure de nosaltres mateixos i tal. I passa també en aquesta sala i en aquesta obra també, potser també per la generositat de l'expressió corporal i tot, que es genera un punt de familiaritat, no? I es genera un punt de que de cop l'obra la fem conjuntament, no? I molt ràpid de cop ja tenim alguna cosa molt en comú. I és màgic. Mira. Heu tret o ha sortit un parell de vegades com a mínim el concepte de constel·lació familiar i jo, sense conèixer molt el tema, sí que és una que m'ha sobtat quan ho he vist alguna vegada perquè, per una banda, sorgeixen rols automàtics. Sempre he pensat que era una qüestió molt semblant al teatre i aprofitant que hi ha gent de teatre, si algú ho coneix, doncs és una dubte que sempre he tingut, la possibilitat que et posis en el paper d'un germà o entris en un sistema, diguéssim, que no és el teu i de seguida passin coses. I el segon concepte que té a veure sempre amb que hi hagi un trauma, si no ho he entès malament, doncs, que es remunta a la història de la família, no? Algú gairebé epigenètic, com si es transmetés. I com ha sortit això de la constel·lació familiar, dic, ho tinc que preguntar, perquè insisteixo, sense haver-ho estudiat i només havent participat un parell de vegades, em sembla algú molt teatral quan ho he vist i amb tot això, doncs... La culpable del concepte sóc jo, així que ho entomo. Quan jo utilitzo el concepte de constel·lació familiar no va tant en aquesta línia d'aquest tipus de pràctica, sinó és una opció gairebé teòrica de parlar de constel·lació per a enfatitzar que les posicions són en relació sempre les unes a les altres i que no és una estructura. És a dir, que és més com un sistema de planetes, no? Que tots es mouen, però no podries entendre el moviment de cap si no entens les relacions que hi ha entre ells. I, clar, la Terra fotria una caiguda lliure espectacular si de cop desapareixen tots els altres, no? En aquest sentit, constel·lació. Però totalment d'acord que el terme que tu has associat amb constel·lació familiar té un punt dramatúrgic molt heavy. Molt heavy. El meu és bastant més avorrit. No, però sí que és veritat que de cop també, en el cas també, com deia el Pau, també, i aquesta figura que torna, no? Diguem-ne, en un pla potser econòmic diferent, no? De la família, com un quan agafa un rol, una es desplaça, l'altre també es desplaça, l'altre es desplaça i l'altre es desplaça, no? A vegades passa, no? Que l'organització familiar és d'una manera i de cop la filla petita posa el... Bueno, i pum! I de cop, ui! Llavors aquella fa així, i hem canviat tots, no? Diguem-ne. I llavors sí que és molt curiós perquè a nosaltres ens passa i també en el procés també ha sigut molt curiós. I clar, jo soc el fill petit també de cop. I d'alguna manera l'obra també explica això, diguem-ne, què passa quan els rols es mouen, no? Si tothom està còmode o no, els rols són sempre estables, es poden modular, no? I el caos que genera un cop mous una peça i es mouen totes en carambola, però sí que és molt bonic que no podem existir sense la relació que tenim amb l'altre, no? Total. Sí, també en relació a això de quan un pot tornar i quan no, em sembla que també és interessant. És a dir, també hi ha com certes normes sobre en quin moment un sap que pot tornar una mica per aquest reconeixement que deies, no, abans, que
que moltes vegades la sortida, jo què sé, parlo de processos de migració, per exemple, no? Això també molta gent diu, vale, les migracions també passa, no? La gent que migra, que no ho fa per buscar-se la vida, etc., normalment tornen i volen tornar al poble d'on han sortit, però sempre en una posició concreta, que és la persona que realment s'ha guanyat la vida i pot tornar dient, ostres, mireu, no? Mireu, hi ha una validació en aquest sentit. Hi ha processos en què això ja no és possible, precisament perquè no es compleixen aquestes expectatives, no? Potser no t'ha anat tan bé, potser costa més tornar, potser després t'has de reinventar amb un altre tipus de rols. De dir, jo he sigut el petit i jo ara no vull ser el petit, jo vull ser el gran. I potser per ser el gran he de no tornar a la família, no? He de fer la meva pròpia família i desenvolupar-me amb un altre tipus de rol, no? Això també hi ha normes també socials com bastant clares i són a vegades molt difícils de canviar, no? Sobre les expectatives, etc. Sí, és curiós perquè també en arguments també hi ha normes de com arribar. I que hi ha molta part de l'escena clàssica que és arriba el més tard possible i marxa el més d'hora possible. I en aquest sentit, l'Oriol arriba ja quan està a punt de marxar. Si marxa la filla ja no tenim argument. Llavors, en aquest sentit també hi ha molta teoria sobre la ficció, en quin moment pots arribar i en quin moment pots marxar. Nosaltres vam parlar molt. O sigui, és que me'n recordo perquè vam parlar molt sobre en quin moment ella havia d'arribar. Això és molt interessant. Sí. I és més, el número del principi estava com a la meitat de l'obra, just abans de la meva arribada. Bueno, meitat de l'obra no. Però d'alguna manera fem una espècie de cinematogràficament, no? Passa això i ens anem a tal lloc, no? I comencem ja amb un... Però, té altres raons. Però, en el número aquest mateix, no? Diguem-ne, hi ha aquest que en el mirall somia i s'hi veu i tal, no? Però en el fons no? Li falta... Hi ha alguna que li falta, no? Que busca que li falta. En canvi, a ella li sobra, no? I llavors el que un li falta, a l'altre li sobra en aquest sentit. Però ella es transforma en un bitxo molt loco, no? Diguem-ne, intenta fer-ho sol i no pot, diguem-ne. I diu, hòstia, jo haig de tornar. Jo on estava, no? Diguem-ne, on estan les arrels, diguem-ne, en aquest sentit, no? I, hòstia, tornar a vegades a la família, ni que sigui per dissentir, saps? Per dir, no estic gens d'acord, però ja estic col·locat, saps? Perquè a vegades te'n vas i et perds i tornes a la família i et diuen alguna cosa que, hòstia, és veritat, això és casa, i la llar que sigui de cada un, és igual quina sigui, si és la correcta o no, però almenys és sòlida, diguem-ne, no? Pots saltar i aterres en algun lloc. Companys, em sembla que vosaltres esteu esperats lluny, però potser voleu fer 5 minuts tenim. Una paraula de tancament així... Sí, no, ara estem bé. No, però seria maco, no? Avisar que acabem. Sí, una última pregunta. La darrera pregunta o la darrera... Claro. Ara no n'hi haurà. No? Dèiem d'això dels rols i de les màscares, però jo no crec que siguem més autèntics amb la família que altres llocs. És a dir, som un concepte com a fill, com a filla, com a amic, com a amiga, com a parella, com treballador, i jo molts cops soc molt diferent, però no crec que sigui que la meva veritat es trobi només a la família. Vull dir, els meus pares em coneixen com a filla, però hi ha d'altres rols que evidentment no coneixeran, i no perquè els amagui, però perquè no els jugo amb ells. Però la nostra autenticitat al final és la suma de molts àmbits, de tots els àmbits on juguem. Llavors, no només perquè em sonava una mica estrany això de les màscares, que és veritat que la societat ens imposa certes coses, però al final jo crec que l'autenticitat no només està a la família, no? Totalment d'acord. Jo també ara... I està molt bé que obris, ara jo potser obro un meló així que em perdo una miqueta, però ho intento, que és, com tu parlaves, diguem-ne, de com et comportes amb la teva família, que si tal, que siguis autèntic. I al final l'autenticitat, clar, jo em pregunto, som autèntics en algun lloc? Nosaltres ho intentem, diguem-ne, no? I l'utopia potser serveix per caminar en aquest sentit, no? Però vull dir, com, realment
jo busco i dic, hòstia, tinc ganes de ser honest i ser tal, i ser autèntic, no? Però al final, i aquí me'n vaig ja, i ho connecto amb el que és, crec, la interpretació o el teatre en si, en aquest sentit, però sobretot la interpretació, que és d'alguna manera, jo com ho veig, aquí dins, diguem-ne, hi ha un caos d'un calibre, diguem-ne, que el que tenim són aquestes paraules que són molt... que limiten molt, perquè no són capaces, a vegades penso, no, d'expressar l'amalgama que hi ha aquí de tot el que puguem sentir i tal. No? I aquí és on la poesia també, o la imatge, juga uns papers de tocar unes notes que difícilment pots explicar en paraules, no? Pues que pots explicar d'alguna manera com puguis. I si nosaltres... No? Parlava de dir, hòstia, si el teu personatge està parlant i segueix parlant, és perquè necessita parlar perquè l'altre encara no ho ha entès, diguem-ne, no? D'alguna manera, i tu l'estàs intentant. I si encara continuïs perquè encara... I d'alguna manera, i si m'enfado, és perquè tu vegis, i si em col·loco així, és perquè, d'alguna manera, i si jo crido de desesperació o em poso a plorar d'alguna manera, és per fer tangible i fer expressiva i fer comunicativa una sensació que jo tinc dins. No? Ara el Pau ha sigut pare fa poc. Hòstia, jo veig el Nur, diguem-ne, i està allà i fa, amb el que pot, intenta expressar-se, diguem-ne, no? Vull dir, amb les ànimes, vull dir, amb les vocals que té, amb el tal... Doncs, és el que seguim fent tota l'estona. Llavors, clar, crec que tot... I persona, al final, vol dir màscara, no? També. Llavors, és com tota l'estona estem trobant-nos no? Estem posant-nos a diferents màscares per veure si ens podem trobar amb l'altre. Però no sé si realment podem... No? Aquest somni que tenim de... Toma-me! No? Diguem-ne. No? Però que crec que és la impossibilitat total i tota l'estona... I ara me'n vaig ja també a una cosa per si a algú li interessa, que és que en aquest sentit jo veient la vida i el teatre d'aquesta manera i veient com fingim i com tal i qual en el teatre i veure també com ho fem a la vida real, com els meus pares, diguem-ne, també ens fan una cosa que ens han transmès a nosaltres, que és acabar les converses amb un mutis. No, diguem-ne, acaba de dir, fas un gag i quan tothom riu ja te'n vas, no? Però no pots dir, bueno, adéu, bona tarda, i ja està. No vull dir com, bueno, apa, i que vagi bé, que no sé què, i ja te'n vas, no? Com aquestes coses que tenim de poder... Bueno, que tota l'estona estem actuant. Per mi, diguem-ne, no? Tota l'estona estem, i nosaltres, jo ara mateix també d'alguna manera estic d'una manera que no seré després amb el Pau, i d'alguna manera vosaltres també esteu... No? I tota l'estona ens estem trobant des de l'espai que tenim entre nosaltres i la màscara, no? I no sé si hi ha un món quàntic on ens podem trobar allà com a éssers allà volat i ens ho veiem tot, diguem-ne, no? Però, hòstia, no sé, m'atrapa molt aquesta cosa de que és a través del joc a través de la mentida, i aquí en el teatre, a través de la mentida és a vegades on podem arribar a parlar més de la veritat, no? I a través de la ficció és on podem arribar més a parlar de les coses més reals i a través de lo poètic és on podem ser més terrenals, diguem-ne, no? Què tal? I si ens quedem sense màscara... Si ens quedem sense màscara és com si ens quedéssim sense paraules. Sí, és a dir, són les nostres formes d'expressar-nos i de viure en el món. És a dir, no, la idea aquesta que anar amb màscara és anar amb falsa, potser és una cosa molt moderna i és un constructe. És a dir, sense màscares no ens podem expressar i no ens podem relacionar amb l'altre, i tot allò de les constel·lacions no troba comprensió a l'altra banda. Per tant, trobo que ho has dit molt xulo. Que bé. I ara sí que hem d'acabar, ens diu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per venir.